Hola, bona vesprada. Encantat d'estar així. Bé, aquestes eleccions són una segona volta i és el que no podem oblidar. És una segona volta que vindran a conformar un govern en contra d'aquests quatre anys que hem tingut. I no podem oblidar els quatre anys de govern del Partit Popular. Han sigut quatre anys en el que s'ha legislat més de 200 lleis en contra de les persones. Reforma laboral, llei Mordassa, la LOMCE, en fi, la llei de reforma del sistema elèctric. No conec ninguna persona que estiga contenta, tret dels militants del Partit Popular, que estiga contenta en aquests quatre anys del Partit Popular. Però la valenciana és també una coalició que pensa en valencià. I, per tant, no podem oblidar com han sigut l'actuació en els pressupostos generals de l'Estat d'aquests quatre anys del Partit Popular. Oblit total dels valencians. Oblit perquè no s'ha solucionat el tema de l'infrafinançament. I per això el govern actual de la Generalitat està patint perquè no té recursos per a prestar els serveis. Oblit completament del tema del deute històric producte d'aquest infrafinançament. I en cinc pressupostos que ha fet el senyor Rajoy, cinc pressupostos, els valencians sempre hem estat per baix en nivell d'inversió del que representem com a pes demogràfic en el conjunt de l'Estat. Per tant, això és el que no podem oblidar. Eixos quatre anys del govern de Rajoy.